esta nit tindrà lloc la tradicional dansa popular d'Agullent, commemorativa també de les festes del Miracle, i com podreu veure, moltes parelles, molts balladors i moltes balladores, i jo crec que és una de les dansades més importants de la Vall d'Albaida, i convida la gent de la Vall d'Albaida que no l'hagi pogut veure mai, que acudisca a Agullent el primer dissabte de setembre i podrà veure una mostra de les tradicions del nostre poble. Bé, enguany, que és el primer any que després del referèndum popular es fan les festes el cap de setmana, la valoració és positiva en quant a l'afluència de gent, no sols del nostre poble, sinó també dels pobles del voltant i de les comarques veïnes. Això, en definitiva, és el que el poble vol. Disfrutar de la seva festa i compartir-la en els seus veïns, en els fills d'Agullent i en els veïns d'altres pobles i altres comarques. Commemorem el Miracle de les festes en honor a Sant Vicent i fem esta gran dansa popular. És un acte molt representatiu del poble, som un poble de balladors i és el més gran del dia, a banda de les celebracions que porten el Miracle. Esta nit celebrem ballant una gran dansada. Totes les edats així un poquet més clares, tinguem gent major, gent menuda. Esta vespre han fet una dansa infantil, la gent infantil se ho trenca perquè són molt balladors i res més. Els habitants d'Agullent conformen un gran cercle d'espectadors a l'entorn de la plaça i als centres balladors van eixint un a un per entrecreuar-se al ritme del tabalet i la música de la banda.